convertir espais deteriorats en zones d'estada per als veïns. Aquest és l'objectiu de l'Ajuntament a Horta-Guinardó. Per això ha identificat quines són aquestes àrees i està fent actuacions com aquesta al carrer d'Escornalbou. Abans aquí hi havia un solar abandonat i ara hi ha un parc. S'hi ha plantat vegetació, instal·lat jocs infantils i habilitat àrees d'estada per als veïns. A la ciutat, doncs, quan més llocs hi hagi i més llocs que puguin anar els nens, doncs millor. Tenim el col·le dels nens aquí al costat i ens va molt bé tenir aquests espais quan surten perquè es baixen una mica i vull dir que està molt bé. Quan un espai queda lliure, doncs és molt important que facin parts. Ho necessitem molt. També s'han instal·lat jocs infantils en aquest solar del carrer de Padilla i s'ha condicionat aquest espai de l'avinguda de Can Marcet amb l'objectiu d'afavorir el pas i l'estada dels vianants. I en aquesta plaça del Carmel, la de Margarida Fort, s'hi han fet obres per facilitar l'accés a l'estació de metro que hi ha. Tots aquells espais que detectem i que veiem que és una bona oportunitat perquè estigui en més bon estat i sigui més acollidor, evidentment que si podem ho tirarem endavant. De moment s'han invertit ja més de 500.000 d'euros en aquestes 4 actuacions.